Benvinguts en aquest vídeo del segon lliurament, d'instal·lació i configuració de servidors d'aplicacions, segona part. En aquest vídeo estudiarem una petita introducció a HTML. Veurem les característiques principals i l'estructura bàsica. Què és HTML? HTML és un llenguatge de marques, no se considera un llenguatge de programació sinó que l'únic que fa és definir una estructura de, eh, uh, i una definició de lo que serà una pàgina web. I del que és HTML? HTML significa Hypertext Markup Language. Descriu una estructura d'una pàgina web. Consisteix en una sèrie d'elements que s'anomenen etiquetes. Els elements HTML indiquen al navegador com mostrar el contingut i els elements HTML etiqueten fragments de contingut com ara això és un encapçalament, això és un paràgraf, això és un enllaç, etc. Anem a posar un primer exemple, una primera pàgina eh, en HTML. Les eh, pàgines de la darrera versió d'HTML, HTML5, comencen per l'etiqueta DocType HTML. Això ens indica que és eh, una pàgina escrita amb HTML5 en versions anteriors d'HTML vos podeu trobar una etiqueta bastant més llarga, que, que hi ha més informació. I això són eh, documents HTML més antics. Després d'aquesta primera etiqueta, trobam l'etiqueta HTML. Això engloba tot el document, s'obri en el principi i es tanca al final. Entre les etiquetes HTML tenim dos blocs eh, grans. Una és el head i l'altra és el body dins aquesta primera etiqueta head trobem l'etiqueta title. Aquesta informació que surt dins l'etiqueta title surt a la pestanya del navegador. Com podeu veure, page title surt aquí a dalt, page title. I després, dins el body, és el que sortirà a la part blanca d'aquesta aquest, finestra. Val? És el que està en el body. En aquesta primera pàgina bàsica, l'únic que hem posat és un encapçalament i un paràgraf. Val? Això seria l'estructura bàsica que acab de comentar. El bloc gran HTML, els dos blocs head i body, i dins el head n'hi ha una sèrie d'elements que són descripcions de la pròpia pàgina, i dins el body aniria tot el contingut de la nostra pàgina web. Anem a començar amb un poquet de pràctica. Val, com, funcionen, com podem començar a fer pàgines web des del nostre ordinador? Podríeu utilitzar qualsevol, uh, fitxer, qualsevol pro programa d'editor de text. Un blog, un, a Windows hi ha ja el bloc de notes o, o en, es, en, a, en el Linux hi ha ja el Gedit, Vos recomano una eina de desenvolupadors, d'acord? Jo estic empleant un que se diu Brackets, que està disponible per qualsevol sistema operatiu. I n'hi ha d'altres. Si cercau un poc per internet, trobareu un parell i, i utilitzeu el que més vos agradi, d'acord? Bàsicament són editors de text. Aquí jo he descrit una pàgina eh, bàsica, que és la que tenia abans. Començarem amb l'etiqueta d'Octype HTML i ja tenim el bloc gran d'HTML i de tanca amb HTML. Després tenim el bloc gran head i body. Val? Anem a començar amb la eh, primera etiqueta. Val? Ara hem de començar a veure totes les etiquetes HTML i hem de començar a aprendre per què serveix cadascuna d'aquestes. Anem a veure l'etiqueta etiqueta d'encapçalament. Aquí tenim una etiqueta H1 i aquí podríem anar afegint. Aquesta seria encapçalament 1, i podríem fer servir encatsaraments de diferents nivells fins en el 6. H1, H2, H3, H4, H5, H6. Pues aquesta eina uh, de brackets um, inclús detecta errades. Val? Ara veus que jo he començat a escriure aquí H2 i m'està rectificant. Escolta, això no acaba per H2, acaba per H1. Per tant, hi ha una errada i vol surt en vermell. Per això convé comprar una d'aquestes eines perquè us ajuden un poquet a redactar el codi. Val? I a més té una eina incorporada que és aquesta, aquest botonet d'aquí que quan jo li don, me surt la pàgina el que acabo d'escriure. Molt bé. I de, com veus, per defecte, sense haver definit cap estil, eh, ja defineix a ja, TML un estil predefinit que cada encapçalament té una un un tamany de lletra diferent i un tipus de lletra en concret, val? I de que el primer encatzerat és més gran, el segon més petit i així fins en el 6 que arribaríem a, a, a la, lo més petit, d'acord? Molt bé. Continuem. Anem a veure ara els paràgrafs, bàsicament. Un paràgraf comença per una P i aquí podríem redactar eh, el que sigui. Vale? Ah, heu de tenir en compte que si començàveu a posar intros, per aquí eh, el navegador ignora tots aquests intros. S'escriurà eh, talment com se veu. Vull? Se veu tot seguit. Ignora tots els salts de línies que, que puguem afegir. Si volem afegir un salt de línia dins un paràgraf, podem afegir una etiqueta BR. I així es veurien els salts de línia. Aquí veus com he anat posant salts, posaré així perquè vegeu els resultats a la, a la vegada que estic escrivint, d'acord? Les coses. Hi ha un element eh, que se diu pre, val? Eh, Defineix un, un text preformatat. Aquí podríem escriure, això és per exemple per escriure poemes o una cosa així, Val? Um, D'aquesta manera, nosaltres podríem escriure un text eh, i sí que respectaria la, els salts de línia que nosaltres li posàvem, val? i també els tabuladors i tot això. Així, posam aquí un element pre. Val, I jo podria copiar, per exemple, un poema i aferrar-ho aquí i veuríeu que tot el que jo he escrit aquí es respecta amb el mateix mateix format que jo he posat, respecte a tots els salts de línia, inclús si començam a posar espais per davant o tabulacions... tot això ho respecta dins les etiquetes pre. Això no ho fa amb un paràgraf. Val? Si jo poso exactament el mateix amb un paràgraf, veuríeu que no fica cap salt de línia ni cap ni, ni cap tabulació, ni espais en blanc que jo posi en el principi de les línies, com podeu veure. I això seria tot per aquest primer vídeo introductori de tema.